Hola, bon dia, soc l'Ester, mestra d'Educació Infantil, actualment estic a P3 i avui us porto com fer plastelina casolana. Per fer la plastelina necessitem un got de farina, mig got de sal, mig got d'aigua i 4 cullerades d'oli. Primer de tot, el que hem de fer és barrejar aquests ingredients a dins del bol. Ara toca emmarrenar-se. Ara que tenim les boletes que no se'ns queden enganxades als dits, el que farem serà donar-los una mica de color. I ho farem amb colorants alimentaris. Primer de tot, farem un forat al mig de la boleta i tirarem els diferents colorants. I aquí tenim les nostres boles de plastelina de colors. Espero que us hagi agradat i que ho pugueu fer amb els vostres nens i nenes. Adeu!